fa una emoció veure el Tali un altre cop. El Tali és una llum vermella que té la càmera a sobre i que quan està encès és que t'està punxant a tu. Estic per sumar-m'hi. M'he posat en dubte algunes coses, de la meva personalitat. És un petó normal de parella, jo crec que no, tampoc és massa... Tot passarà. Sí. A poc a poc. Un, dos, tres! És a dir, jo, a mi com a boomer m'agradaria molt arribar a les noves molar, generacions, no? com vosaltres, no? I he pensat que potser em podríeu ajudar a crear una nova imatge. Vale. Vale? Necessito una imatge. Com anem? Què tal? Vas fer un càsting d'alguna cosa xunga, però està fent, és com una imitació dolenta de mi. Sí. Sí. No? Sí. Sí, sí. Com anem? Bro. Bro, estoy rimando, bro. Però vostè no estava a Bogotà. No. Estava? Cachimber. No. En Cachimbeles. A Medellín, Medellín. Bueno. No, no està. Al barri de a Medellín, als altres indígenes, als indígenes, l'original. Sí. Al barri original. Que se li molt el bigoti. Cachimbeli. Posa-li bé, posa-li bé. Posa-li bé. Ah, vale. No de bé. Bueno. Està posant nerviós. Bueno, perquè després de mort... Sí. Ah! Les coses cauen. Cauen. He passat el vi, i em cago d'en tot i... No passa res. No passa res. No passa res. I és un petit fallo, ja està, no passa res. Tu creus que te diran... No, home, no, petit fallo no, collons, que els hi cardo la copa pel cinto. Hòstia, bueno, no, però... No em fumis ara. Carrega, carrega el braç. Sí. Amb què pensaràs, ho saps ja? Sí. Traspassa. Un, traspassa. Dos, un segon, i... Oh! Fita-la! Sí, senyor! Pues l'ha fet molt fàcil! Oita, oita, oita. És quina pell més llibre que tinc. Si ni t'ho has pensat. Sento que estic viva, sento que el meu cos batega. Em sobren aguines, necessito més paraules per descriure't aquest trit que puja i que s'enfila amunt. Sacsejar-te el cos i fer fora les pors. Veure el dors com marxa a tremolar amb el món. Guspires de foc i onades de calor. Mirar-te a la cara i que sigui oceà, que la teva cara...